gràcies per aquest aplaudiment. Encara no he començat a parlar i m'aplaudiu, això ho promet. Moltes gràcies. Bona tarda i benvinguts a aquest concert que hem titulat l'EMM Eixample recita Joan Manel Serrat. Com sabeu, nosaltres cada any ens agrada dedicar el curs a una temàtica, música i cuina, música i dansa, música i ball, música i màgia. I aquest any l'hem dedicat a la poesia, i llengües del món. Li he volgut donar aquest música, poesia, llengües del món una mica per agafar també la idea de la musicalitat que tenen les diferents llengües que es parlen arreu del món. I evidentment, siguent Serrat el nostre padrí i tenint en compte que la quantitat de poemes que Serrat ha musicat, doncs vam pensar que aquest any era l'any que segur li havíem de dedicar un concert a ell. I per això d'aquí va venir una mica la idea inicial de fer aquest l'EMM Eixample recita Joan Manel Serrat. Quan pensem en poemes que ha musicat Serrat, sempre ens ve al cap Antonio Machado, Miguel Hernández, però també ha musicat altres poetes, com per exemple Foix o a Joan Salvat Papasseit, que precisament aquest any se celebra el centenari de la seva mort. Ell va morir el 7 d'agost de 1924. Per tant, avui també farem un tema de Papasseit, una mica per celebrar aquesta efemèride. Evidentment, parlem dels poemes, també sentireu altres temes que no estan basats en poemes, però que evidentment és que són poemes per si mateixos, perquè evidentment tots els temes de Serrat són poemes també, encara que no siguin poemes que existien prèviament, perquè són lletres maquíssimes les que té. I bé, fer aquesta temàtica, aquest curs, és perquè música i poesia realment fan una simbiosi perfecta. De fet, la poesia en si mateixa té música, té una musicalitat, i la música, al final, jo crec que no deixa de ser poesia en llenguatge abstracte, perquè igual que hi ha els versos, tota la música té una mètrica que també està molt relacionada amb com entenem la poesia. Aleshores, quan ajuntem les dues disciplines, música i poesia, realment el que succeeix és màgic i tot agafa una altra dimensió. La música, evidentment, si serveix de la poesia i agafa aquells textos tan bonics i els fa créixer, perquè al final, si jo us dic caminante no hay camino, se hace camino al andar, doncs jo no sé en qui penseu, si en Machado o en Serrat. Jo penso en Serrat, em sap greu amb el permís del gran Machado, però jo penso en Serrat. No sé si perquè el Machado no el vaig conèixer i el Serrat sí, però realment fa créixer qualsevol poesia, la música. En tot cas, bé, avui sobretot el que estem molt contents és que estigui aquí el Joan Manel acompanyant-nos i ara sentireu una sèrie de temes d'ells, els teniu tots al programa, igualment ens aniran presentant. I res, desitgem, Joan Manel, que t'agradin molt aquestes versions que t'hem preparat. Algunes són més fidels a l'original, altres són versions molt pròpies i molt personals, depenent del grup que les interpreta. Són arranjades moltes d'elles per professors de l'escola, que són grans arranjadors. I ja saps que en qualsevol moment, si vols pujar, aquí sempre seràs benvingut a l'escenari. I res, no vull baixar, simplement l'únic que vull acabar fent és agraint a tot l'alumnat que ha treballat molt dur per poder oferir-vos aquest concert, a tot el professorat, agrair-vos a tots vosaltres que esteu aquí per gaudir d'aquest concert, agrair al Born, la sessió de la sala, agrair a l'IMEF, a l'Alicia Aguilera, que també està per aquí, tot que hagi facilitat que estiguem avui aquí també, a tots els tècnics de so que han estat aquí suant per fer sonar tots aquests grups que aquí tocaran i evidentment a Serrat per ser avui aquí amb nosaltres, que t'agraïm molt que sempre ens acompanyis en tota la nostra activitat d'escola. Moltes gràcies a tots i esperem que gaudiu molt del concert.
Bé, per començar aquest concert actuarà el Combo Modern, que el tenim ja preparant-se, i tocarem Hoy puede ser un gran día i després tocarem Cantares. A veure si bé. Hoy puede ser un gran día, plantéatelo así, aprovechar lo que pase de largo, depende en parte de ti, dar el día libre la experiencia para comenzar y recíbelo como si fuera fiesta de guardar.
It's
Som a Big Band de l'escola i a Big Band de música llatina i començarem amb un tema del mestre Joan Serrat. Farem 2 temes, presento aquest i després presentaré l'altre. És un tema molt bonic, que hem fet un arranjament clau llatina, que es diu Me'n vaig a peu. Moltíssimes gràcies per un mandat a peu del mestre Joan Serrat. I ara tindrem l'honor, l'immens honor i el plaer de convidar el nostre padrí, el Joan Manuel Serrat, que faci un tema amb nosaltres. Los fantasmas del rock. Hola, sí.
Bona nit. Un any més aquí. Feliç de poder estar en aquesta festa de l'Escola de l'Eixample i de compartir l'escenari també. La veritat és que cada vegada que he vingut trobo canvis significatius. Allò que deia aquell adagi bíblic que deia creixeu i multipliqueu-vos, i s'ha produït amb una abundància i una alegria veure el pas dels anys com tenim tot noves generacions de bons i bones músics. És una gran satisfacció. Gràcies als mestres, a les mestres, gràcies als arranjadors que han fet aquestes cançons, però sobretot gràcies a tots ells que han posat tot l'esforç, tota l'alegria i que número darrere número és magnífic veure amb quina il·lusió, amb quina tempera i amb quines ganes agafen aquest difícil, meravellós ofici de la música. Si volen passar gana, no podria fer. Aquellos que no estén al corriente, el rock cine del que estoy hablando fue un cine del estreno preferente que cultivaba la adolescencia. Echaban nodo y dos películas de esas que tú detestas y me chiflan a mí, llenas de amores imposibles y pasiones desatadas y violentas. Ya no sé si llevas con hermosas damas, niños, caballeros del sol, tomaban el té en el Roxy, me apagaban la luz. El típico local de medio pelo, con el exceso. Cuando ella dijo que sí, fui uno de los que lloraron cuando anunciaron su demolición. Núñez y Amaro, próximamente en este salón, en medio de una roja polvareda, el Roxy dio su última función y un malherido como quinto se desplomó la fachada en la acera, su lugar al levantar la herencia número 33 de Palma. Juega el panel capitán. Pero en un tiempo atrás ocurren cosas de las que nadie da explicación. El vigilante nocturno asegura que para ser anárquico atravesó el hall, encubierta frente a
estrellas y rosas se manejaban en el continental. Atravesó la torre de cristal y se perdió en dirección a Fontana. Todo sentí, por gracia y por pasar, está corriendo el amor. Y los fantasmas del Roxy son algo más que un rumor. Cuentan que afuera con el rey moró en persona, en la torre de ventanillas, con su sonrisa de arizona. Y las fieras se despantaron, oficial de primera intendencia, sorprendió el mismísimo triunfo en el despacho del interventor, ofendeando a una rubia latino, así que no se espante, amigo. Si espera un autobús, me pide fuego en su radio. Son los fantasmas del Roxy que no descansan en paz. Son los fantasmas del Roxy que no descansan en paz. Moltes gràcies. Fins l'any que ve, que no en falti ni un. Estem celebrant. Sí? Doncs res, que abans m'he oblidat que estem celebrant el 30è aniversari de les escoles de música i que què millor manera de celebrar-ho amb el nostre padrí aquí. Moltíssimes gràcies de nou de part de tots.